Espero que os haya agradado y que ojalá no se hiciesen tantas de películas como aquel. Aquel corto es va a hacer es un curso contra la violencia de género y se va a estrenar el día 12 de abril del 2010. El van dirigir dos germans, el germà José y el César Esteban Alenda, y va ser nominat als Premis Goya a millor curt de ficció en espanyol. Llavors, si fem una mica d'anàlisis del que com ha anat aquest curt i de les coses que surten, jo, per exemple, puc dir que el primer moment quan me'l vaig mirar el que em va quedar més l'atenció va ser la banyera. La banyera i el cinturó, com dos símbols, no? Que en surten molts, no? Perquè surt un anell i surten... Però la banyera, que passa tota la història dins d'aquella banyera, el simbolisme que li pot donar a cada persona, no? Per exemple, jo per mi em representava com si s'amagués, no? Com si tingués por, se volgués amagar del seu home. Llavors ells, el seu símbol, que és el cinturó, la manera, no sé, de què és la necessitat que allò, en ell és el que li dona el poder del món de la seva dona, que si no té aquest cinturó representa que no té res. No, no és millor exacte. Perquè si es fixeu, durant tot el curtmetratge que dura sobre els 20 minuts, no crida gens. I a mi també em va xocar això, vaig dir, no crida. Vull dir, parla normal i potser hi ha vegades que això fa més mal que si tu, no? Que és el que jo vaig pensar, vull dir, els símbols que hi havia, el que més em va cridar l'atenció del grup va ser això, tot el simbolisme que hi havia. Per exemple, el símbol de l'anell, no? Quan li diu que és per sempre, vull dir, el que s'havia dit sempre, no? S'ha casat per tota la vida i això no ho fan desfer i tot això. És que a mi més m'han cridat i potser són símbols doncs el que podríem parlar i cada un podria dir el que li ha semblat amb ell i tot això, no? La manera de fer una mica de debat del que pensa cadascú del que ha vist, no? Tu, Ferran? Ara jo he comentat que aquest curtmetratge tampoc l'havia vist, però per exemple jo el fet de veure el concepte aquest que ell necessitava constantment el cinturó i sempre li he reclamat a la dona, o sigui, el culpabilitzant a la dona de la situació que passa i quan realment és ell que si no té el cinturó no se sent home segons els estàndards, tal com li han ensenyat l'avi, li va ensenyar el pare li va ensenyar a ell i ell li ensenya el marquitos de com han de ser les coses. I llavors ella d'alguna manera que resisteix a mantenir aquesta cadena però està en aquella fase transitòria que intenta resistir-se però fins al final no, després de molts anys no se n'acaba sortir perquè va de viure en aquesta situació de por realment la llibertat no és la privació en si de fet d'obtenir no tenir llibertat de moviments del fet de poder opinar del fet de poder pensar de tenir parets que també, sinó també és el fet d'estar alliberat de la por. I aquesta persona, la Marina Vélez, l'actriu, aquí en aquest cas és que està en aquesta situació. Té por, per tant no és lliure. I la manera, i el president sempre em diré, és com la presó en la qual ella està reclosa, que ell no el deixa sortir, ni la manera ni la l'avui. I això m'ha fet recordar, per exemple, una cosa que d'aquí un mes exacte, aquesta és data, un mes, que són 25, i que més exacte és vull que mireu les vostres cases, l'ordre de les coses. Fixeu-vos a la taula del dinar de Nadal, on seuen els homes i on seuen les dones. Feu aquest exercici. Ja, jo ho diré. Explica per casa. Fixeu-vos. Analitzeu-vos. Generalment, els homes seuen en una banda i les dones en una altra. I les dones, curiosament, a la banda més propera a la cuina. Perquè ara és l'ordre natural de les coses. Qui costuma parar a taula, qui costuma netejar, qui no sé què, no sé quants. Lògicament, per sort, la generació infàbil va canviant. Però, per exemple, jo tinc 38 anys. De la meva família, vaig ser el primer que em vaig canviar de banda. Vaig ser el primer que vaig començar a treure plats. I no perquè jo sigui un heroi, ni que vagi contra el corrent, sinó pel fet aquest de canviar generacions, mica a mica, per sort, van canviant. Però, clar, moltes generacions d'abans, però també les presents, es troben com el Biel Durant, que és el protagonista jove, no? Que poden ser joves, però sí, com que tenen aquella pauta de com ha de ser l'home, l'home ha de ser d'aquesta manera, el problema no és la feminitat, sinó la masculinitat. I la masculinitat ha canviat. I jo crec que tu comentàveu, mostre bastant bé, que el fill ha canviat, i fixeu-ho.
intento ajudar la mare. Quan hi ha aquesta transició fins al final, però un dia diu, ui, això no et vol dir natural. Has de l'altre ja també, però si no és més. A veure, jo us he explicat el cas d'aquest de Nadal, que estic segur, jo això és molt observador, que estic segur que molts de vosaltres teniu mils exemples que semblen naturals, que no hi ha violència física contra les dones, ningú crida, però dius, ostres, hi ha una cosa que ho digueu. Digueu, digueu, digueu.